Bones, benvinguts a Toc de Chef. Soc el Marc Lorés, responsable de cuina de Cal Xirricló, i avui presentarem el nostre jardí particular, que és un petit homenatge als jardins que tenen les senyores i senyors a casa seva. Anem als ingredients. Tenim anxova de l'Escala, netejada de casa, pa d'espelta d'aquí de les rodalies de Balaguer, en aquest cas de fruita tenim maduixa, que encara segueix sent temporada, i acabem amb una terra de bolets, que és una galeta casolana mateix, triturada amb una mica de ceps secs. I per acabar també tenim flors comestibles d'aquí al voltant. En aquest cas, al sifon, tenim una escuma de formatge de cabra d'aquí de la Noguera, però si a casa no tenim un sifon, podem utilitzar qualsevol formatge cremós, que tots sabem les diferents marques que hi ha al mercat. Doncs començarem a emplatar el nostre jardí particular. D'aquests testos en podeu trobar qualsevol lloc de jardineria o tipus així de bricolatge, acostumen a haver-hi, són molt bé de preu. Llavors començarem, ficarem uns crostons d'espelt a la base, també serveixen per tapar el foradet que hi ha, i ens donem una cruixentó al plat. Ficarem l'anxova de l'Escala, a mi m'agrada ficar-la sencera, perquè així a mesura que vas mossegant et vas sortint. Seguirem amb les maduixes, en aquest cas ens dona el joc dolç salat molt interessant, i aquestes són una mica àcides, que també ens ajuden molt a refrescar. Llavors, tot això, el test, tot el jardinet secret, el cobrirem amb l'escuma de formatge. I seguirem amb el que seria la terra. És interessant ficar un platet a sota, però si no després ho embrutes tot i d'aquesta manera queda més controlat. Llavors, per acabar, ficarem la flor de la dàlia. La dàlia és una flor molt típica de Mèxic, i presentarem el plat. Plat molt senzill, que a casa podeu quedar-vos amb la cara de molta gent. Que vagi de gust i bon profit.